A 7:15 de la tarde del divendres dia 20 va començar la Festa Major de la Minerva 2013 amb el pregó infantil. Aquest any va anar a càrrec dels alumnes de l'escola La Minerva, alguns disfressats d'obrers de la fàbrica Lluet Guri, de pescadors i de pagesos. Era un repàs a la història de Calella des que érem un poble pescador fins a l'actualitat. Un dels professors els acompanyava tocant la gralla durant el pregó. Els gegantons Pau i Alegria de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya eren presents al pregó infantil i van participar de la festa fent el ball Pauets de Gegant, un ball protocolari interpretat pels més petits de la colla al ritme dels grallers de Calella. La festa infantil va acabar de la millor manera possible amb una xocolatada servida pels membres de l'agrupament Escolta Montnegre, ja acostumats a fer una bona xocolata per satisfer a petits i grans.